Després de veure l'ambient que va deixar cascada aquest passat cap de setmana a la discoteca Millennium de Sils a Girona, continuem el Digital Hits amb els continguts del nostre programa i ho fem ara repassant les primeres 5 posicions d'aquesta setmana i, evidentment, el número 1 del Digital Hits. La llista, som-hi! Arribem a l'equador de la llista del Digital Hits amb aquesta música de la Lady Gaga, aquesta reina del pop que segurament que tots ja la coneixereu, És el Paparazzi, puja 2 posicions a la llista del Digital Hits. Continuem! I fins aquí el Digital Hits d'aquesta setmana. Com sempre, acabem amb la petició que ens heu fet arribar mitjançant SMS, escrivint G, espai, DH i el nom de la cançó, ho envieu al 5625. Aquesta fórmula és la que ha fet servir en Sergi des de Quart, al Gironès, per demanar un dels temes de la música dance comercial més important dels últims anys. Ens ve des de l'any 2003. El tema és de DJ Sammy i porta per nom de Voice of Summer. D'aquesta manera acabem un Digital Hits extens aquesta setmana amb el reportatge de Cascada a Millennium i Cosmic Club. El d'aquesta setmana ha anat d'això, però la setmana que ve tindrem nous temes, noves seccions renovades, també un nou número 1 i moltes més sorpreses d'aquí, a la Digital Hits de Canal Català. Serà d'aquí 7 dies, dissabte que ve, a les 2 del migdia. Adéu-siau!